Race against the clock, you chase a thrill on the ride, and you just can't stop. Need highs and lows to survive. Put your best foot forward, chasing tails and butterflies. Fit the mold, is it like picture in your Venga, lanza la surtida, aquí corto, te exporto. Un, dos. Come on, perspective, no room.
Yo estoy tan fuerte ya de Borja. Guau, està per terra. Sí, ben bé per terra. Un circuit. La participació per la seguretat de l'alrededor. 82. Arriba el Frank. La participació aquí al cross de Mato Patino del Fosso de Cerda. Hace pausa. Marque. Però fes tot de 15. No ha llegado, ahora. Sigue esta semana y os habéis probado. Corren 6 metros. Ya la tarde, ya la que va, que va. Es como un entreno. En uns moments és amb la Mireia Solsona. Atenció, atletes, sisplau, la primera corba, atenció. You shine.
Contarem de 3 o 1. Sí, ya va. 3, 2, 1.
there's a bald man riding on his tricycle. Hair is flowing in the wind. If you see him riding on his tricycle, wave your hand in the air. Hair is blowing in the wind. If you see him racing in his spaceship, wave your hand in the air. 3, 2, 1. Red horse, take the pills, it'll make it get worse. We walk the talk every day and all the time. There's a pastor preaching to the people. Blowing in the wind. If you see him, wave your hand in the air. Wave your hand. Racing in the spaceship, hair is blowing in the wind. See him racing in his spaceship. Wave your hand in the air. Wave. Teeth like a thoroughbred horse. Can you walk the talk every day and all the time? Perquè potser plorarà o qualsevol cosa. I no serà xirant allà. Tirant, tireu, tireu la mà. Preparant. Ja ho veu, si ho sabeu. Preparant. The spaceship, hair is blowing in the wind. If you see him racing in his spaceship, wave your hand. Fila, fila, fem un fila. Molt bé, molt bé. Fila, fila, fila. Però tireu-los, tireu-los, calma. Va ràpid, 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 senyores, ja. Sisè? Sí? Molt bé! Molt bé! Vinga, que t'agafi! Home, Lluís, vine! No sé què m'ha fet. Vinga, ja. Ah! Vinga, Lluís. Release my shadow. I just wanna make a melody. Míranos que las cajas que tenemos, ¿eh? And I keep forgetting your name.
wasn't at all sweet and light. She and I was my best friend. Now she's gone. I took her home. No one turned. Finalment, premis, comencem. Quin passava, sisplau, anem a la classificació de juvenils. Aquí tenim la tercera classificada, Aida Jiménez, Quico Sala. Primera està la Casa Joana i segona la Meritxell Raimundo. I el primer, el Jacint Ugali, ja se li ha donat abans. Anem a la categoria Ana Cortés. Tenim aquí el podi de la primera i la segona i li farem arribar doncs a la seva companya de club, premi corresponent de la categoria Cadet Foment. Cadet amb les atletes, el Daniel i el David, sí que els tenim a la zona podi. David és l'únic atleta que ha corregut totes les edicions, les edicions del club de la carretera. Anem a la següent categoria, amb Domínguez, Reyes i Roldán. Aquí tenim les infantils. Una reacció de traça, no sé del podi, de Martín Patons. Sí, que és un podi ja habitual i gent experta, en el cas del Miquel Prenafó. Bon podi de joves coneixes del... Anem a la categoria Oriol, el podi, sisplau. Toca 7 euros. Tercera, Ainara Prieto, segona, el pare ha fet segon, però la filla ha guanyat. L'any passat i l'anterior, eh? Porta avantatge. Tercer, Hugo Hernández. Segon. La Ona Montagut ha estat la tercera, la Mariona Arroyo la segona i la guanyadora la Laia García. Laia, Mariona i Ona. Bé, doncs, li guardem la medalla a la Ona Montagut. I el primer, el Bru Flores. Els Ethan, rectifiquem a la salut. Des de l'aguat.
I anem amb la segona, la Carau, Ramon, i la primera, la Carlota Sala. Carlota Sala, la neta del regidor Quico Sala, que puja al podi, que no balla i no hi podem arribar. Vinga, gràcies. Espera, farem una foto. La rampa de Kiko, la maneta. Sotem ni saga. Aquest sí que és el podi dels tiburons petits. Marc Capero, fent els honors amb aquests joves atletes i també el regidor Quico Sala. I ara sí, doncs, que ens acomiadem. Gràcies a tots i a totes. Adéu. Teniu un any per entrenar. Segurament no tornarà a ploure mai més fins al 9 de maig del 2017. Un èxit, eh? Un èxit. Un èxit de tots, gràcies a tota la dura, l'Ajuntament, als patrocinadors i als atletes, que sense ells no haguessin fet res, els voluntaris que han vingut i a seguir igual en aquesta línia. Moltes gràcies. Reius a l'esforç i a Palasexta. Vinga, l'any que ve, si Déu vol, hi tornarem. Perfecte, gràcies. 14 de maig del 2017, ja està dit. Gràcies, Marc, i tota la penya. Gràcies per tot. Gràcies a la Matadepera Ràdio i Televisió, també.